Arriba el tercer concert del cicle musical Festa Jove i ho fa amb el grup de rock local Reco. La nau de cultura de Valldoreix s'ha omplert, un centenar de persones han gaudit d'aquest concert de la banda, formada per Nil Ortín a la bateria, Guillem Bardavío a la guitarra, Ariadna Nicolás a la veu, Darío Vives a la guitarra i Adrià Carrasco al baix. Inicialment estava previst que Recop actués a Valldoreix el proper mes de desembre. El mes d'octubre ho havia de fer la banda d'en Kiwi. Aquests, però, s'han dissolt recentment i és per això que el concert previst per al mes de novembre s'ha avançat. Ara la següent cita serà amb The Free Fall Band, una banda revelació del pop català que posarà punt i final a aquest cicle de concerts. Mentrestant, queda el rock que van portar a l'escenari Recop, amb clàssics del rock com aquest, You Shook Me All Night Long, de CDC.